Sabeu la típica frase que suposo que vos hauran dit en algun moment de no apreciem la vida quan som menuts, no apreciem lo que és ser menut, no apreciem lo que és ser un xiquet, no? Però és que és veritat. I m'estic donant compte jo que tinc soles de 9 anys, saps? Clar, quan som xiquets menuts, pues estàs molt acostumat a que tal, a que tot ho fan, a que tot tal, a la bona vida, no? A la bona vida, perquè, clar, la justificació és que és un xiquet, no? Que vas a fer, que vas a obligar a fer coses al xiquet. Però tu estàs tranquil·lament un dia, t'han arreplegat a les 5 del col·le i t'han donat el batut, te l'estàs bevent mentre estàs anant a l'entrenament tranquil·lament, sense preocupar-te si arribes tard, prontes, si el cotxe se cala o no se cala, i de repent, pa! Vida adulta. Vida adulta, vida independent, què passa? Per exemple, avui tinc l'habitació feta una merda, però no m'haveis fer-la avui, altres dies sí, pues avui no m'haveis fer-la, che, no és suficient, joder, deixa'm. No m'agrada esta camiseta que duc, no m'agrada, o sea, vaig de valla publicitària d'Inside, a mi no m'agraden les camisetes que posa Adidas, Nike, Inside, per què tinc que anar de valla publicitària? Però és que, clar, tampoc puc dur tots els dies les meves samarretes preferides, no? No puc dur tot el dia la camiseta de reacció, perquè es desgasta. Aleshores arriba un moment on dius, vale, esta camiseta me la poso per moments especials, concert, quan vull aprovar un examen i quan vull eixir i anar en algo que me mole. I així estic aprofitant un bon diumenge soles en casa, però tu esta camiseta que no m'agrada. Però és que tu estàs un dia tranquil·lament en casa i, hòstia, te dones compte de que la nevera de casa no se plena soles, que has de fer tu un menú, has de pensar lo que vas a menjar, lo que vas a sopar, per a anar a comprar-ho, plenar tu la nevera. Que al final el debat de fer-se menú acaba sent si avui menja pasta o menja arròs, saps? Perquè no n'hi ha molt més. I mira que me calenta el cap en fer plats, idees i no sé què, i ma abuela m'envia un munt de receptes, que gràcies, Pepa. Però la vida no em dona i a mi de vegades m'agrada cuinar i de vegades m'agrada tindre-ho fàcil. No vull complicar-me la vida. Altra cosa és el físic. No m'agrada despertar-me, mirar-me l'espill i dir-me, jolín, pues me veig panxeta i vaig condicionat i sé que així, jo que sé, no cridaré l'atenció a la gent tant o la cridaré d'una altra forma. I és en plan, joder, m'agradaria que la gent me veiera únicament per com sóc jo, no per si tinc panxeta, per si el dia anterior he menjat més pa o menys pa. És un drama del que no m'agradaria tindre. L'altre dia vaig arribar a una conclusió i és que me vaig donar compte que si vull fer realment esport i vull mantindre'm un poc millor, he de canviar les meves prioritats. I entre les meves prioritats està fer aquestes mogudes, fer aquests projectes. I m'he donat compte que li dic molt de temps i de moment les meves prioritats no canvien. Per lo que sí, l'esport és molt positiu i hauria de fer-lo, però no trobo el temps, no trobo la forma en combinar-ho i que jo estigui satisfet. Jo estic 2 dies segur, en plan, me té igual, jo vaig a mentir, pum! I me torna a voler la panxeta. Dic, panxeta. Però diran, Aitor, no tens panxeta. Vale, no tinc panxeta, però n'hi ha vegades que te crees un drama tu mateixa. Per no parlar dels drames d'entregar papers en la uni, la mare que va. Això en l'institut no t'ho ensenyen. Tu saps el moment de vida, el moment de trago, el moment difícil de drama, que és quan tens que anar a entregar un paper? En quin edifici de la universitat és? En quin apartat? Consergeria? Rectoria? El paper estava replenat? La sol·licitud no li falta res? Estan tots els datos ben posats? Ho has comprovat? I després de pegar 40 voltes arribes allí i estem en 2022 i te diuen no, això s'entrega online. No. A mi em va passar la primera vegada que vaig xapar la UJI. Tenia ganes de plorar perquè no sabia on entregar el paper i vaig anar a 3 llocs diferents i quan vaig arribar a uno que me va veure una dona desesperada, me va veure i me va dir això s'entrega online. I va estar 2 minuts explicant-me lo de com s'entrega online i jo estava així escoltant-la i per dins estava absolutament plorant. I si no les entregues per l'aula virtual, mare meua, les entregues en l'aula virtual. Però ens queixem d'això i també ens queixem quan en lloc de per l'aula virtual són entregues en físic, en paper, en imprès. I direu, la qüestió és queixar-se, no? Sí, la qüestió és queixar-se, però què passa? Que és que de cada assignatura tenim 1 o 2 treballs a la vegada, tots treballs grupals en els quals tenim la grandiosa idea de en cada assignatura tindre grups de gent diferent i ja no saps en qui vas en cada grup. Però claro, pues per a complicat està la gent que se complica i no sols estudia a la universitat, sinó que a banda fa algo més. Treballa, fa altres mogudes o com jo, te poses a fer contingut. Vaya mala idea. Esteu a temps de qui no vulgui complicar-se la vida, no posar-se a crear contingut. I ja no sols penso com a hobby, sinó quan t'ho prens com un projecte, quan te mola tant, quan te flipes tant, que és que ja penses, estàs tot el dia maquinant idees. I què passa? Que aquestes idees pues, no se fan soles. Quan tu realment vols fer-la, pues, què tens que implicar? Si és un projecte gran, reunions, pensar, gravar, editar, i són moltes hores i molts mals de cap, i n'hi ha moments en què t'haveis fer-lo i vegades en els que no. I el pitjor és que, clar, diré, bueno, esforç tot ix. No, alguns ixen, com vols, altres no, o altres directament ni ixen. I menudo drama, perquè, claro, estàs mesos, a lo millor, inclús mesos, preparant un projecte, preparant coses, i després no ix, i és en plan, joder, he perdut el temps. Pues no, realment no, perquè has après, però, claro, tu estaves en l'objectiu d'aconseguir un objectiu material, no? Un resultat, i no el trobes, i com en esta societat tan materialista, no aconseguis el resultat i és en plan drama.
I a tot això imagina que li afegixes que eres un liat. És a dir, que quan te proposen un plan no saps dir que no i quan no tens plan el busques tu com un boig. Perquè, claro, evidentment, jo vull viure, però és que ara ve el Covid, i si la meitat de gent no vol eixir, l'altra meitat de gent està en Covid des de casa. Bé, i si no, aquesta meitat de gent que no ix o el que siga, el por, oh Dios, el por que té la gent. Mira que jo sóc gafe, perquè el vídeo que vas dir del seu desmodinar de no tingueu por al Covid, 2 dies després el vaig pillar jo. Però m'arrepentís d'haver-ho dit? Pues no, la veritat és que no. Perquè ho seguís pensant així, n'hi ha que seguir vivint, sí, en les certes mesures o coses que has de tindre en compte, intentar no ser massa per intentar no martiritzar-te, perquè si no, per què estem vivint, no? I ara mateixa, pues, com sóc un liat, vinc d'un lío, sols tinc 2 hores dormides en el cos, i així estic fent el vídeo. I diré, bueno, Aitor, i per què estàs fent el vídeo ara mateixa si sols has dormit 2 hores? Pues perquè m'està eixint ara. Moltes vegades, en l'altre moment, no m'ix, i de fet duc un vídeo pensat de fa, crec que més d'un mes, i encara no he eixit en el canal perquè encara no he tingut les condicions jo físiques, mentals, anímiques per a gravar-lo. I diré, bueno, Aitor, pues fer la siesta? Pues la veritat és que no, perquè jo no faig la siesta mai perquè tinc moltes coses i avui mateixa tinc que editar un vídeo que encara tinc pendent, tinc un altre vídeo per editar que el tinc oblidadíssim, tinc programat fer un directe i després a la nit tindré una reunió. I diré, però Aitor, però una reunió un diumenge? Sí, i sabeu per què? Perquè he arribat a la conclusió de que m'agrada complicar-me la vida. O sigui, què seria de mi si jo sols estudiara? I més en una carrera com esta. Vaig pel matí a la uni, estic tot el dia, torne, i què faig? Els treballs, i després què faig? En plan, que avorriment, no? No sé, estic preguntant perquè jo sé que sí que n'hi ha gent que fa això, però no podria, saps? Igual que n'hi ha altra gent que diria, hòstia, jo podria fer totes les coses que tu estàs manejant. Ja, però jo no podria sentar-me a haver acabat i dir, bueno, pues vamos a ver una peliculita. No tinc temps per a pel·lícules perquè en el moment de la pel·lícula jo estic fent un directe de Twitch. O sigui que sí, conclusió refeta. M'agrada complicar-me la vida. I conclusió número 2 del vídeo. Aprecieu a la gent que li agrada complicar-se la vida perquè segurament farà que la teva millore. Perquè moltes vegades eixa gent és gent bonica i gent que t'ajuda en les teves mogudes, en les teves bogeries, en el teu dia a dia o en el que te faça falta. Perquè és un liat, però un liat dels bons. No és un liat especialment per a festa, sinó un liat per lo que faça falta. I direu, Aitor, t'estàs tirant flors a tu mateixa? Pues sí, me les estic tirant. Però és que vull sentir-me així, i és així ara mateixa com me sent jo. Que sóc un liat, que m'agrada complicar-me la vida perquè m'encanta fer 1000 coses, però és que jo no entendria totes aquestes coses, jo no entendria la meva vida si no fera això. No entendria la meva vida si jo no eixira de les meves obligacions principals de la vida per establir en una societat on has d'aconseguir un cert grau d'estudis, de coses, de mogudes, de coneixements per a tindre un treball i sobreviure en esta societat capitalista. Jo no entendria fer tot això si a banda tu no fas lo que a tu te plena, lo que a tu te motiva. Que ja la vida és suficient, perdoneu per l'expressió, puta merda, ¿vale? La vida, la societat, el sistema en el que vivim, com per a que tu, vaja, si no te l'alegres en les coses que tu pots fer, no? Ahí està. Si acabes de fer clic en lo que acabo de dir, pot ser que siguis una persona potencial de ser un liat de complicar-te la vida. A lo millor ja ho has descobert i estàs veient este vídeo mentre estàs fent qualsevol altra cosa de les teves mogudes, o estàs per descobrir-ho. Així que res, esta és la xicoteta reflexió monòleg que m'ha vingut després d'acumular son per estar gaudint la vida d'oci, però també per vindre i després trobar-me amb les obligacions que tinc i voler agarrar totes de Xina, no com un sari i vinga, enxufa-li i Papà Noel. Que espero que algú s'hagi sentit identificat, que vos hagi agradat el vídeo, que vos hagi agradat que sigui un liat. Moltíssimes gràcies a aquestes personetes que estan ahí col·laborant en l'aixeta i fent això possible que és bonic. Aquestes poques personetes que estiguen ahí donant suport, no sols dient que guai és este tio a tope, sinó que vull este tio i jo vull més d'este tio i li enxufes ahí. Així que moltes gràcies de tot cor, moltes gràcies a tota la gent que veu el vídeo i res, mos veiem altra vegada el pròxim dimarts en un nou vídeo. Bona nit, bona nit. De tanta vanitat